Amb més de 40 activitats programades, Centelles acollirà des del 29 d'agost i fins a l'1 de setembre la Festa Major d'estiu. Els actes que complementaran els 4 dies de festa començaran aquest dijous amb l'obertura de la 33a tòmbola de Mans Unides i la batucada d'inici de festa. El Teatre Casal Francesc Macià acollirà el pregó, enguany a càrrec del centellenc Josep Serrate, físic i professor universitari vinculat estretament amb les entitats locals. El cartell de Festa Major compta amb una llegenda de tres colors que ajuda a identificar a quin col·lectiu va destinada cada una de les activitats. Enguany, que l'1 de setembre, que és Sant Llop, que és realment el dia del patró i que per tant coincideix el dia de la Festa Major d'estiu, un diumenge, doncs ens permet mantenir aquesta Festa Major d'aquests 4 dies, de dijous a diumenge. Un any més mantenim la tradició de començar la Festa Major amb un acte solidari. Entenem que són dies de festa, que són dies per passar-ho bé, que són dies de trobada, però que també està bé que iniciem la Festa Major amb aquest component més solidari. Aquest any el disseny del programa compta amb una llegenda de tres colors que ajuda a identificar quin col·lectiu de la població va destinada a cada activitat. El vermell per actes de caire popular, el lila el familiar i el verd de joventut. Les activitats programades, que segons la regidora de festes Aina Galceran enguany s'han volgut potenciar cap al col·lectiu jove, començaran dissabte amb el ja tradicional Bici Aigua. Durant el matí, els centellencs i centellenques podran gaudir del concert a càrrec de l'Orquestra Oberta de Centelles. Al migdia del mateix dissabte tindrà lloc el vermut amb música en directe, enguany de la mà de Jordi Ginesta i Laura Cruells. Les activitats seguiran l'endemà 1 de setembre, quan es coneixerà el nom del guanyador o guanyadora de la 82a edició del Premi Centelles Pintura, que enguany ha comptat amb 152 obres presentades. Centelles fa més de 80 anys que té el Premi Centelles, que és emblemàtic a nivell del municipi, és un dels premis més antics d'Espanya i de Catalunya. Estem convençuts que bona part del pòsit cultural que té Centelles té molt a veure amb que durant 80 anys, com a mínim, hi ha hagut una implicació per difondre la cultura amb totes les seves vessants. Que hem potenciat molt els actes al col·lectiu de joves, que a vegades queda més silenciat o més apartat, i creiem que també la Festa Major és important que els joves se la sentin seva. La colla de Diables Cabrons i Bruixes de Centelles tancarà la Festa Major amb l'espectacle pirotècnic. Serà al portal de l'Ajuntament a 11:15 de la nit. Amb tot, des del consistori s'ha posat èmfasi en la participació dels centellencs i les centellenques als actes programats i pensats per tots els públics. A més, també agraeixen l'esforç de totes les entitats que fan possible la Festa Major d'estiu.